Bé, bon dia. Anem a començar ja la segona taula rodona. Ja aniran entrant els que falta, però anem començant aquesta segona taula rodona que tracta un tema. Hi ha diferents temes al Congrés. A l'octubre vam parlar sobre producte, també sobre turisme i gastronomia. A l'anterior hem parlat de tècnica, ciència. I un dels temes també que hi ha previst al Congrés Català de la Cuina és la relació cuina, aliments, salut, nutrició. Per això tenim aquesta taula rodona que modera la doctora Teresa Hernández de l'Agència de Salut Pública de Catalunya i ella mateixa us presenta els ponents. Endavant. Se sent? Se sent? Sí? Bé, benvinguts de nou. Ja hem carregat les piles amb l'esmorzar. Anem a començar el que és la taula de nutrició, la Carta Salut i Seguretat Alimentària, que són conceptes que cada vegada tenim més presents a l'hora de seure a la taula. Per què? Doncs perquè com a consumidors que som, ja no només ens asseiem a la taula per disfrutar o gaudir del plaer de menjar, sinó que anem més allà. Pensem, això serà saludable? Serà segur? Tindré algun problema després de menjar-lo? M'aportarà els nutrients? Per què? Perquè cada vegada sabem més. Bé, doncs per intentar resoldre totes aquestes qüestions o dubtes que ens podem plantejar, tenim amb nosaltres 4 grans professionals. 4 grans professionals que venen de mons diversos i precisament per això la diversitat de lo que ells ens podran aportar podrem gaudir dels seus coneixements. D'acord? Venen de 4 àmbits, de l'àmbit universitari i recerca del món de la nutrició, en concret és el doctor José Serrano. Venen del món també de l'administració, també de la vessant de lo que és nutrició, seguretat alimentària i alimentació en general, Gemma Salvador. També del món de la restauració, hi ha molta experiència amb el que és la cuina vegetariana, la senyora Teresa Carles, i també del món de la universitat i recerca, però des del món una miqueta diferent, que ens parlarà de la vessant de la casa i la seva relació amb el que és la cuina i la gastronomia, que és el doctor Santiago Lambín. D'acord? Doncs aquesta taula tindrà un format una mica diferent a la d'abans. El que farem serà fer-li una sèrie de preguntes i ells ens les aniran responent en funció de la seva experiència. Evidentment, quan acabem, tots vosaltres esteu convidats a poder intervindre d'allò que creieu convenient. Doncs per començar, tenim amb nosaltres el José Serrano. El José Serrano és llicenciat en nutrició, també té doctorat en nutrició i a més és professor de la Universitat de Lleida, en concret ha estat també durant molts anys coordinador del grau i té molta experiència també en temes de recerca relacionats amb nutrigenòmica i nutrigenètica. Vaig a formular-li la primera pregunta, ¿vale, José? Des del punt de vista nutricional, ja que tu ets un expert, quina és la teva percepció de com ha evolucionat el consum i les exigències quant a la qualitat nutricional de la restauració col·lectiva? Gracias, Teresa, y buenos días. Os he traído unas pequeñas estadísticas de lo que ha sido la evolución del consumo desde el año 2008 hasta la actualidad. Si bien es cierto que la crisis nos entró bastante fuerte y ha habido una decadencia en el consumo, creo que actualmente estamos saliendo de un poco de la crisis y ha habido un incremento en el número de visitas de las personas hacia la restauración. Esto desde el punto de vista de nutrición, claro, lo podríamos ver desde diferentes aspectos. Puede ser un aspecto positivo, tomando en cuenta de que actualmente ha existido un cambio, sobre todo en los hábitos y los requisitos o requerimientos que está poniendo el consumidor a la hora de escoger un restaurante. Últimamente existe un driver más de salud del consumidor. Cada vez se enfoca más en el tipo de alimentación que consume y sobre todo la calidad de la misma. Y como podéis ver aquí en esta gráfica, casi per cápita se puede decir que cada persona hace un consumo de 159 veces al año. ¿Esto qué quiere decir? Que posiblemente 1 de cada 2 tiempos de comida lo hacen fuera de casa. Y la mayor parte de estos consumos parece que viene reflejado en el tiempo de la comida y de la cena, aunque el consumo en tiempo de desayuno también se ve incrementado. Una de las cosas que se podría ver como preocupación o no es que el incremento principal del número de visitas viene dado principalmente en lo que sería alimentos denominados de comida rápida.
No obstante, también aquí hay que hacer una aclaración porque recientemente también estábamos trabajando en relación con consumo en adolescentes de comida rápida y la verdad es que es difícil definir qué es un establecimiento de comida rápida. No existe una definición concreta, si bien es cierto de que la mayor parte de la población asocia un establecimiento como por ejemplo que tiene colores rojo, amarillo, a veces ponen unas coloraciones azules en sus logotipos, pero un tipo de alimentación que normalmente lo atribuimos a algo no nutricionalmente saludable. Sin embargo, si lo tomamos en cuenta como es la definición tal cual de comida rápida, pues es un establecimiento en el cual te atienden en un mostrador, que esto es uno de los requisitos casi que indispensables, y además te dan la comida rápidamente. En ningún momento se habla de un alimento de calidad nutricional, con lo cual nosotros aquí podríamos decir que podría ser un nicho en el cual se podría estar incidiendo desde el punto de vista nutricional para mejorar la calidad de los alimentos y sobre todo poder proveer esta alimentación adecuada, ¿no?, a este tipo de población. Y luego también es interesante de que últimamente pues, está creciendo lo que es la moda del foodie, que básicamente pues, se podría definir como un comidías de toda la vida, que le gusta la comida y sobre todo expresar lo que está comiendo. Y de hecho yo personalmente he tenido, bueno, no sé si es un poquito pesado o no, pero varios amigos que tienden a ser foodies, ¿no?, que cuando vas a comer pues lo primero que hacen es quererle tomar una foto a tu comida para luego publicarla. Está bien desde el punto de vista de salud porque creo que cada vez se está enfocando un poquito más en una alimentación saludable. Y si nosotros miramos el tipo de, otra cosa es que se lo comen, pero el tipo de por lo menos fotos que se publican en este sentido son bastante coloridas. Y claro, para ser coloridas ahí tiene que haber frutas y verduras, seguramente, con lo cual es una tendencia que se tiene que aprovechar desde el punto de vista de la salud, además que está cogiendo en boga. Y por último, os quería presentar unos datos de qué es lo que representaría para hábitos de consumo para una persona que consume en casa y fuera de casa. Claro, nosotros cuando consumimos fuera de casa cambiamos completamente nuestro tipo de alimentación. Tiende a no ser igual a lo que consumimos dentro de casa, puesto que podíamos aprovechar a ingerir ciertos alimentos que posiblemente tengan una elaboración un poquito más compleja y que tengan un gusto sensorial un poquito más agradable de lo que se consume en casa. Si lo vemos desde el punto de vista nutricional, el consumo de carne y pescados es mayor fuera de casa, cierto tipo pues podría ser bien, pero nos preocupa, por ejemplo, que el consumo de frutas fuera de casa sea menor. Podría ser un poquito lógico. Claro, cuando vais a un restaurante y quieres pedir de postre, pues normalmente pides y te das un capricho, ¿no?, y pides algún tipo de bollería o algún otro tipo de postre que se viene incrementado casi que en un 11%. Y en cuanto al consumo de hortalizas, pues es bastante también buenos datos, que se tiende a consumir más verduras y hortalizas fuera de casa que dentro de la casa, con lo cual es uno de los factores que se tiene que aprovechar. Muy bien, gràcies. Bé, passarem a la següent ponent, que és la Teresa Carles. Amb ella li farem la segona pregunta. Bueno, la Teresa Carles suposo que tots la coneixeu. És una xef especialitzada en cuina vegetariana, és una gran ambaixadora de lo que és els productes de proximitat i de la nostra terra i bueno, fundadora del grup Teresa Carles. La pregunta que li llancem a la Teresa Carles és quins creus que han estat els factors d'èxit de l'increment de la selecció per part dels consumidors de lo que és els restaurants vegetarians i la cuina vegetariana? Com va això? Vale. Perfecte. Hola, bon dia a tothom. A veure, per explicar-vos una mica els factors que han fet que la cuina vegetariana finalment ja estigui més reconeguda, m'agradaria citar-vos un estudi d'una consultora que és l'Anter, que us recomano que el busqueu i el mireu perquè és molt interessant, no? Bé, aquesta consultora el que ens diu és que en els 2 últims anys l'increment de veggies ha estat al nostre país del 27%. Com a veggies vull dir les 3 alimentacions que, diguéssim, defineixen millor aquesta paraula, que és la flexitariana, dieta flexitariana, no sé si ho coneixeu, però és una dieta que basa la seva alimentació en productes vegetals, però ocasionalment pren alguna cosa de peix o carn, sempre el més sostenible possible. Després tenim la vegetariana, que aniria la segona amb importància, que la dieta vegetariana, com molt bé diu el nom, basa la seva alimentació en els vegetals, però sí que consumim alguna cosa de producte animal viu, sempre viu. Els ous, la llet i la mel.
bàsicament. I després tindríem la dieta vegana, que la dieta vegana renuncien totalment a prendre cap tipus d'aliment, de producte animal. Llavors, quan preguntem als consumidors el per què, quins són els seus motius de per què fan aquest traspàs o per què els ha motivat a de sobte prendre aquesta decisió a la seva vida, doncs bàsicament són dos. El principal és la salut, com molt bé podeu deduir tots, és el motiu principal per tots. I el segon seria la sostenibilitat, el cuidado dels animals i també del planeta. Tot això a mi em sembla superinteressant perquè va molt alineat a el que ens recomana l'Organització Mundial de la Salut, que, com sabeu, s'ha ficat molt amb el tema de mentalitzar a la gent que és superimportant que comencem a consumir moltes més fruites, verdures, cereals, llegums i fruits secs i molts menys grasses animals, carns vermelles o aliments processats. Això té que ser així si volem tenir una salut, al final, ferma i viure molts més anys. En plan més personal, jo us podria dir que, ara finalment, la cuina vegetariana està reconeguda i llavors això m'omple de satisfacció perquè no us podeu imaginar a l'any 79, quan el meu marit i jo, el Ramon, vam muntar el primer vegetarià a Lleida, al carrer Joan Baiget, el Paradís, quina opinió hi havia en general de què estàvem fent. Era una bogeria, era anar totalment contracorrent, no se'ns entenia i la veritat és que vam haver de lluitar molt per fer-nos un petit espai a l'hostaleria de Lleida i teníem que explicar molt bé quins ingredients fèiem anar, el per què, com ho fèiem, per què les coccions, perquè s'havia de fer molta més teràpia. Ara, finalment, jo crec que a ningú li cap dubte que el menjar vegetarià no està renyit per a res amb el plaer gastronòmic. Crec que tots ho tenim bastant assimilat i si heu estat a algun dels nostres restaurants ho heu pogut comprovar. Llavors, al grup tenim un lema que són les 3 S's, sa, sabrós i sostenible. I això és així. A nivell nutricional jo penso que és superimportant el que us he dit, que s'ha de prendre aquesta decisió, com a mínim hem de reduir tot el que no ens senta bé i no sé, ja ho deia l'Hipòcrates fa una pila d'anys, som el que mengem, ja me direu, el que se sabia ja en aquells temps i la saviesa que havia i el connectats que estaven a la terra, cosa que ara, desgraciadament, això s'ha anat perdent, però crec que hi ha una tendència que la gent s'està una altra vegada començant a motivar i a mentalitzar sobre el tema. Molt bé, gràcies, Teresa. Doncs passem a un extrem una mica oposat, però que pensem que també és important. Per nosaltres tenim amb nosaltres el Santiago Lambín. Ell és veterinari, és doctor en veterinària, és professor a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Veterinària, i a més és un gastrònom, com m'ha dit ell. Aprofitarem la seva experiència amb tot el que és caça, perquè a més nosaltres a Lleida tenim un territori on es poden aprofitar també el que són els aliments que provenen d'aquesta caça. La pregunta que li fem al Santiago, quins requisits higiènico-sanitaris s'han de tindre en compte a la cuina amb animals de caça? Bien, muchas gracias, Teresa. Antes de comenzar, quisiera agradecer al comité organizador, concretamente al doctor Jordi Graell, el que me haya invitado, porque yo en el mundo de la gastronomía soy un aficionado, aunque llevo 40 años estudiando los alimentos y cocinando, pero no me dedico profesionalmente a ello. De hecho, mi carácter de investigador, de científico, me ha hecho profundizar en el estudio del alimento y en el estudio de distintas técnicas, y es lo que me ha llevado a publicar algunos libros y algunos artículos en el mundo de la gastronomía. De hecho, yo los firmo como Santiago Lambín, veterinario y profesor de universidad de profesión y gastrónomo, entre otras cosas, de afición. Bien, hoy voy a hacer 4 comentarios muy breves, para dejar tiempo que se puedan hacer las preguntas, sobre el tema de la carne de caza. Es un mundo muy complicado. Muchos restaurantes quieren entrar en lo que es la cocina de la caza y cuando entran, al final hay
tantas dificultades que normalmente se echan para atrás, hay que tener en cuenta que la carne de caza tiene dos destinos fundamentales. Uno, el autoconsumo, que es el consumo privado, y otro, la comercialización. Bien, el autoconsumo, el consumo doméstico privado, como define la normativa, este autoconsumo, el responsable de que la carne sea apta para el consumo, para su consumo, recae totalmente en el cazador. Aquí no hay, últimamente con la nueva normativa sí que se exige que se haga un análisis de triquina, que hasta ahora no se exigía, pero bueno, ahora ya se exige el análisis de triquina. Pero lo que es la comercialización, existe normativa europea, española, catalana. Hay un decreto que va desde enero de este año, el decreto de la Generalitat, y lo que ha de tener claro es una cosa, pretende el que la calidad higiénico-sanitaria de la carne que llega al consumidor sea la máxima. Entonces, ha de pasar siempre por un establecimiento de manipulación de caza. O sea, la normativa dice que los establecimientos minoristas y de restauración no pueden comercializar carne de caza que no proceda de uno de estos establecimientos. Incluso algo que la población no conoce, incluso un cunil, una perdiu. Tampoco. Tiene que pasar y tiene que ser inspeccionada por un veterinario. No puede pasar directamente del cazador a la restauración ni al comercio minorista. Simplemente... Molt bé. Tenim una altra pregunta, Santiago. Com es pot valoritzar més la cuina de muntanya, ja que aquí tenim moltes persones que s'estan formant i que possiblement s'hi puguin dedicar, com es pot valoritzar aquesta cuina de muntanya en la que entren a formar part important les preparacions a partir de productes animals? Bueno, supongo que en relación, que es la parte que ya conozco más de lo que es la caza, no es fácil porque es difícil en la restauración que se pueda tener una salida continuada de productos de la caza. Hay que salir de lo que es, ir más allá de lo que es el civet. El civet es un plato que es el que se conoce en todas las zonas de montaña y existen muchas formas de preparar la caza. De hecho, yo colaboré en un proyecto de hace 2 años de la Fundación Alicia y de Cataluña La Pedrera, financiado para hacer una monografía específica sobre la cocina del porc senglar para restauración. Y a finales de este año pasado, del 2018, se ha publicado la cuina del senglar, se ha publicado en catalán y en castellano, para también divulgación a nivel de consumo doméstico. La verdad es que a nivel de restauración, yo quizá no conozco tanto, pero con todos los restauradores que hablo es muy difícil cuando intentan en montaña introducir algún plato de cocina de caza. Por las vías de distribución hay muchas cuestiones que no son favorables y sobre todo porque hay un rechazo en parte por parte del consumidor porque no ve muy claro muchas veces la calidad sanitaria, así como en el ganado, en el doméstico, en los animales domésticos. Todos tenemos claro que pasan unos controles estrictos desde que nacen hasta que aparecen en el plato. En lo que es las especies cinegéticas, las especies de caza, la carne de caza, no se tiene muy claro por parte de la población en general. Y hay un cierto rechazo hacia este tipo de carnes que son naturales, podemos decir, más que ninguna de las otras. Muy bien, gràcies, Santiago. Bé, doncs la quarta de les ponents ve del món de l'administració. Ella és la Gemma Salvador. La Gemma és diplomada en Nutrició Humana i Dietètica i ella treballa a l'Agència de Salut Pública de Catalunya dins del Departament de Salut. És una gran experta en els programes de promoció, sobretot en quant al que és alimentació saludable, i també és professora associada de la Universitat de Barcelona. Amb ella li farem la pregunta que toca. En base a lo que és el potencial increment de l'ús dels serveis de restauració col·lectiva per part de lo que som els consumidors, quines mesures ha pres i prendrà el que és l'Agència de Salut Pública de Catalunya per a garantir la salut nutricional dels consumidors. Gràcies, Teresa. Bon dia. Jo, abans de començar, volia agrair a l'organització tant la qualitat del programa que s'està oferint avui aquí com la capacitat de convocatòria, perquè anar a una sala i veure tantíssima gent i molta gent jove és un luxe. I gent jove que fa unes preguntes molt interessants pel que hem vist fins ara. Espero que a continuació també les feu. Bé,
Restauració col·lectiva, a casa nostra hi ha diferents grans blocs del que entenem per restauració col·lectiva. Hi ha la restauració col·lectiva vinculada, per exemple, a l'entorn laboral, la restauració col·lectiva o la restauració social, que anomenem, que és més la restauració de la que ens ha parlat la Teresa, la restauració col·lectiva escolar, per exemple, que amb les dades que ens has presentat abans, potser no inclouen el 40% dels escolars de Catalunya aproximadament utilitzen el servei de menjador escolar a diari i, per tant, és un entorn de restauració col·lectiva molt important. Bé, l'Agència de Salut Pública de Catalunya ja fa forces anys, des del 2006, treballa amb una estratègia que s'anomena Estratègia PAS, que és l'estratègia del Pla Integral per la Promoció de la Salut a través de l'alimentació i l'activitat física saludable, que és una estratègia transversal perquè es treballa amb conveni i col·laboració amb el Departament d'Ensenyament, amb Agricultura, amb Consum, amb diferents fundacions vinculades a l'alimentació, entitats, etc. I estem treballant 3 grans blocs que crec que us pot interessar conèixer si no coneixeu. Un és un sistema d'acreditació d'establiments promotors d'alimentació mediterrània que va adreçat tant al que és l'entorn laboral com a l'entorn de la restauració social, que és el sistema d'acreditació AMET, que és el que teniu a la part superior vostra esquerra, i que és un sistema d'acreditació que es va iniciar l'any 2007, que identifica establiments de restauració que promouen l'alimentació mediterrània i que respecten 8 paràmetres molt senzills, com us podeu imaginar, que s'acrediti utilitzar oli d'oliva verge, que hi hagi una bona presència de fruita fresca, que hi hagi una bona presència de verdures i hortalisses, que hi hagi una oferta de producte de tall que com a mínim el 50% sigui magre, amb baix contingut de greix. Ara actualment ja hem incorporat un altre criteri que està costant una mica, però jo crec que mica en mica s'anirà incorporant, que és el de l'aigua gratuïta, que estigui l'aigua de ret, l'aigua de xarxa, que estigui present a la taula del comensal, doncs perquè cada cop més els nostres missatges no s'adrecen solament a la promoció de l'alimentació saludable, sinó de l'alimentació saludable, sostenible i saborosa, com abans ha dit la Teresa. Nosaltres hem fet un congrés fa poc que era l'alimentació 5S, encara anem més enllà, segura, sostenible, hi ha les 5 S's que defineixen l'alimentació. Actualment ja no ens quedem solament amb el concepte de saludable vinculat exclusivament a la nutrició, sinó a l'entorn, a la sostenibilitat i al medi ambient. Per tant, tenim l'acreditació AMET. Aquesta acreditació la tenen en aquests moments 700 establiments de restauració a tot Catalunya, que estan distribuïts entre 150 municipis i oferten una proposta de menú mediterrani a més de 100.000 comensals al dia. És una acreditació que en aquests moments ja hi ha molts establiments que l'estan demanant de forma espontània, que és molt senzilla i que no té cost. El que sí té és un compromís de compliment d'aquests criteris bàsics d'alimentació mediterrània. Per un altre costat, tenim un sistema d'adhesió a diferents tipus d'establiments que volen ser promotors del consum de fruita, que es posicionen i diuen: nosaltres aquí volem donar valor a la fruita. Som grans productors de fruita. Aquest país és un país que té una producció de fruita molt important, molt variada i de gran qualitat. I, en canvi, com heu vist amb les dades que ens presentava abans el doctor José Serrano, som baixos consumidors. És una paradoxa molt important. Una de les estratègies principals del Departament de Salut, i vinculat a l'evidència que hi ha de l'efecte-benefici en relació al consum de fruita i hortalisses, és promoure en la quotidianitat el consum de fruita fresca i hortalisses fresques estacionals i de proximitat. I aquest identificador, que és un sistema en el que aquells establiments que vulguin s'hi poden adherir, ve a dir: escolti'm, comensal, quan vostè ve a menjar a casa meva, quan vostè ve a comprar a casa meva, quan vostè s'hospeda a casa meva, sàpiga que aquí fem una aposta important perquè vostè pugui consumir fruita de forma fàcil.
Per un altre costat, tenim tot el bloc que fa referència a l'alimentació infantil. I en alimentació infantil, ja l'any 2006, vàrem començar amb el programa de revisió de menús que treballeu principalment l'Agència de Salut Pública a nivell del territori. I és una oferta universal i gratuïta que es fa a totes les escoles de Catalunya que tenen menjador escolar de revisió dels menús. Fem una revisió dels menús, un informe, el retornem a l'escola amb uns suggeriments de millora, després en fem un seguiment i un cop s'ha acabat aquest procés d'informe i seguiment on intentem verificar si els suggeriments de millora s'han dut a terme, doncs en aquests moments, aquest any, comencem una nova fase, que és una fase d'avaluació sensorial, en la que hi participen els propis alumnes. Els propis alumnes ens diuen què tal, què opinen, què tal mengen en el menjador escolar. A nivell de xifres, dir-vos que des que vàrem començar finals del 2006-2007 fins ara tenim introduïts en una base de dades 6.500 informes de revisió de menús escolars. Més o menys en venim a fer uns 500 cada any. Hi ha hagut millores molt importants. Millores a nivell de presència de fruita, millores a nivell de presència de guarnicions a base de verdura, d'hortalissa fresca. Han hagut millores a nivell de disminuir la utilització de precuinats, a nivell de fer més present el llegum, aspecte molt important. Sobretot estan havent millores i continuarem treballant perquè així sigui a nivell de una reducció de la presència de carn vermella en l'entorn del menjador escolar. Amb la Teresa no havíem parlat mai, no ens coneixíem personalment, però quasi podia haver estat una assessora nostra per aquests darrers materials que hem tret, que hem presentat i que presentarem dins de poc aquí a Lleida, que és aquesta guia de petits canvis per menjar millor, que és una guia que es centra en dir què està passant, quins són els punts febles de la nostra alimentació, què és el que hem de promoure amb força i què és el que hem d'intentar reduir. Aquest no és un objectiu de que tothom es faci vegetarià, però tenim l'objectiu com a Departament de Salut de donar resposta a aquelles recomanacions que fa l'Organització Mundial de la Salut i que coincideixen amb situacions de crisi a casa nostra. Som baixos consumidors de fruites, som baixos consumidors d'hortalisses, som baixos consumidors de llegums i fruita seca. I per tant, aquesta guia és una guia que intenta donar estratègies als professionals i als ciutadans per promoure aquests productes d'origen vegetal i recordar a la població que cal reduir sucres, sal, carns processades, carns vermelles i processades i aliments ultraprocessats. I per això deia que, com que has dit exactament tots els punts que aquesta guia inclou, doncs podies haver estat perfectament una de les revisores d'aquest material. Jo crec que anem per bon camí perquè una de les dades que dona la consultora aquesta, l'Arter, diu que una de cada 8 dones està molt mentalitzada i ha fet el canvi ja a una dieta molt més saludable i que tot i que hi ha un ventall ampli d'edats, els que lideren el canvi precisament són la gent jove. I això és molt esperançador. A mi m'encanta sentir això, la veritat. Molt bé. Molt bé, gràcies, Gemma, per les teves aportacions. Passem a un altre apartat, més que res també aprofitant l'experiència de la Teresa, el que passa que intervendreu els 4. Tu, Teresa, vas començar amb un petit establiment i has passat ara amb una cadena de restaurants. Ara i això ho estem veient molt, inicis d'alguna empresa que comença a unes dimensions petites i, evidentment, s'expansionen, passen ja no amb una cuina convencional, sinó amb un gran obrador. Voldríem, doncs, tu que ens donessis la teva visió d'una miqueta com ha sigut aquest procés i amb quines dificultats t'has trobat. En un principi us podria explicar que quan vam començar, el Ramon i jo ja vam intentar de fer una mica d'expansió, diguéssim, amb altres ciutats. O sigui, simplement el que volíem fer era portar la cuina del paradís a altres ciutats i provar a veure què passava. L'expansió, o sigui, els locals es deien Mandioca Tapioca. I aviat ens vam donar compte que allò no tenia l'estructura suficient, perquè depeníem molt de l'estaf,
depenia molt de les persones que en concret portaven aquella cuina i no, o sigui, uns funcionaven bé, els altres no tant, no? Llavors ens vam donar compte que no podíem seguir endavant. Jo crec que s'ha de professionalitzar molt, s'ha de tindre en compte totes les variants, s'ha de treballar molt en recursos humans, és el número 1, o sigui, el rodejat d'un equip que t'entengui, que li agradi el que fas i que vibri a la teva sintonia, és bàsic per tirar endavant. Ara, com tenim una petita cadena, són 6 locals, al final no són tants, no? Però ara sí que crec que ha arribat el moment de créixer una mica més, i el que hem estat treballant aquests anys ha estat precisament amb això que us explico, en fer estructures, s'ha de tindre en compte tot, des de l'oferta gastronòmica, a les finances, als recursos humans, a les operacions dels propis locals, és molt important. Llavors, a poc ja anem tenint gent en qui confiar i ara suposo que és el moment de provar-ho. Molt bé, perfecte. Santiago, tu com ho veus factible? Dins del que seria, per exemple, el món d'utilització de la casa, la cuina de muntanya, la restauració, que és en un altre nivell? ¿Es factible? Yo creo que es muy complicado y que variará según los entornos, que no es lo mismo un entorno de ciudad que un entorno de montaña, con esta cocina de montaña que se quiere potenciar. Lo que la gente busca en montaña probablemente son pequeños establecimientos, con comida casolana, muy ligada al medio, y ahí se puede introducir la caza. En cambio, en ciudades sí que esta idea es la que se está viendo que va cada vez avanzando más. Creo que es muy importante en esto, al unirse y el crecer se consiguen reducción de costes, supongo, de lo que es adquisición de alimentos y demás, que es una parte importante. Centralizando algunas producciones también, pues con el obrador nuevo que hemos hecho, pues esto ya es mucho más fácil. Bueno, y la percepción del consumidor al respecto, ¿quién crees que es, José? A ver, yo creo que todo depende del precio-calidad. Siempre y cuando se pueda centralizar y luego derivarlo con la misma calidad, casi que sería un producto excelente. Desde el punto de vista nutricional siempre tenemos que tomar en cuenta de que la mayor población vulnerable en el caso de tener imbalances nutricionales siempre ha sido la población pobre. Básicamente, por ejemplo, hemos tenido estudios a nivel europeo y es muy lógico pensar, ¿no?, de que cuando una persona tiene que salir a comer fuera, pues trata de buscar unas opciones más económicas. Y eso se da sobre todo en lo que son los cinturones de la ciudad y que, quiera o no, pues esto va a ir alterando el consumo de alimentos y la salud nutricional que podría tener la persona. Siempre y cuando se puedan ofrecer estas alternativas saludables a un bajo costo y una alta accesibilidad a la población, pues claro, tener un obrador central que luego pueda repartir manteniendo siempre la misma cantidad y la oferta, que también es importante, pues claro, desde un punto de vista nutricional lo vemos como una estrategia casi que indispensable. Muy bien. Bé, com que passem d'un petit a un gran establiment on el volum d'aliments que es generen i que es processen són molts més, Gemma, tu que també tens molta experiència amb el tema del malbaratament alimentari, com veus que pot veure's afectat aquest malbaratament? Jo crec que aquest és un tema sensible aquests darrers anys. Hi ha hagut unes presentacions de resultats a nivell europeu i a nivell sobretot del primer món sobre la quantitat de menjar que es malbarata, i això d'alguna manera ha fet que es moguessin determinades entitats, organitzacions, la societat, per agrupar-se, per constituir-se, per dissenyar estratègies per reduir el tema del malbaratament alimentari. Per tant, ara és un moment d'elevada sensibilitat. Nosaltres, en l'entorn que treballem, tenim i fem recomanacions sobre com reduir el malbaratament. I una de les primeres recomanacions per reduir el malbaratament és respectar la sensació de gana de la gent. És a dir, en l'entorn del menjador escolar sempre hi ha hagut una mica la creença de que els nens han de menjar una quantitat estipulada que considerem estàndard i per tant s'han d'acabar el que hi ha al plat. I aleshores quan no s'ho acaben, doncs el que veiem en moltes d'aquestes escoles amb aquesta perspectiva en el menjador escolar és que hi ha una quantitat de malbaratament al plat del que no es pot aprofitar espectacular. És a dir, pomes que van a les escombraries amb 2 mossegades, potser eren massa grans, potser no calia una poma sencera, trossos de peix enormes a les escombraries. És a dir,
Una de les principals estratègies, tant per reduir el malbaratament com per estratègia de prevenció d'excés de pes i obesitat, és respectar la sensació de gana que expressa el comensal, tingui l'edat que tingui. I aquesta estratègia, que nosaltres fa temps que l'anem dient i que l'anem referenciant, que no és un invent, sinó que està descrita en múltiples estudis, és important tenir-la present també en altres entorns, en l'entorn de la restauració. Ja hi ha molts llocs on ofereixen diferents mides de plat. De dir, escolti'm, tothom té la mateixa sensació de gana quan demana un primer plat en diferents moments del dia o diferents tipus de comensal? No. Per tant, adaptar l'oferta a la sensació de gana expressada és una estratègia. I després hi ha el tema, que abans també comentava la Teresa, que és el ser molt curosos amb el que es compra, es cuina, amb les previsions. I quan hi ha excedents, no pressuposar que aquests excedents ja han perdut la vida en aquell moment, sinó que aquests excedents que queden sense sortir a sala se'ls hi pugui donar una segona o tercera oportunitat. I molts dels equips de salut pública, com tu saps, arreu del territori, treballen per assessorar a la restauració en diferents àmbits sobre com donar segones i terceres oportunitats de vida a aquests excedents alimentaris. L'objectiu és que no n'hi hagin, però quan es produeixen, que siguin els mínims, que puguin acabar tenint una reutilització en el propi entorn o una reutilització com a últim terme amb finalitat solidària. I hi ha maneres de fer-ho. Moltes gràcies. Bé, ara llançaré una pregunta i contesteu qui vulgui, d'acord? És referent a seguretat alimentària, un concepte que l'hem anat parlant, però que penso que és important, perquè els sistemes de restauració actual se'ls estan presentant molts reptes en quant a seguretat alimentària. Uns dels que se'n parla moltíssim és el tema de les al·lèrgies i les intoleràncies alimentàries, però també n'hi ha molts d'altres, el problema de l'anisakis, entre altres i altres. Què en penseu vosaltres? Quins reptes pot representar això a lo que és la restauració col·lectiva i seguretat alimentària? Bueno, jo el que puc dir és que nosaltres cada vegada tenim més clients, més consumidors amb quantitat de problemes. Hi ha molts problemes d'al·lèrgies i d'intoleràncies. Llavors, nosaltres treballem molt fermament amb això perquè és que, a més, és el nostre apartat. El que hem de fer és ajudar que la gent tingui una bona salut. Llavors, no sé, el que us puc dir és que un dels locals que tenim ara a Barcelona, que és l'últim que hem obert, estem a punt de certificar lliure de gluten. Us podria explicar tot el procés. Ha estat bastant enfarragós, perquè no solament tu dius jo no entre gens de gluten al meu local, és que no n'hi ha prou amb això, perquè has de fer una feina retrospectiva i anar a parar als teus proveïdors. Tu has de comprar el producte als teus proveïdors, que les seves fitxes tècniques te puguin assegurar que no hi haurà ni una traça. És fins a aquest punt d'important això. Llavors, hem estat treballant durant molt temps i ara gairebé estem ja al final del procés i ho certificarem. Llavors, clar, dius, per què passa això? Això seria un debat superampli que no acabaríem avui. Però el cert i la realitat és que cada vegada s'ha de tindre més en compte. Jo cada setmana elaboro uns menús, altres a Carles, que els vaig canviant cada setmana. Llavors, en aquests menús sempre hi ha pasta integral, sempre hi ha llegums, sempre hi ha plats de verdures i anem complementant amb amanides, per suposat, i amb cremes i sopes. I en aquests menús sempre està indicat tots els al·lèrgens que té. I és que, a més, m'ho demanen. A més, faig unes fitxes pels encarregats i pels cambrers i tots els dilluns ens reunim, els explico exactament el que porten els plats, perquè les preguntes de porta gluten, porta lactosa, porta fruits secs, porta sèsam, porta ous, altres a Carles també n'hi ha al·lèrgics als ous. És impressionant, de veritat. És algo a tindre molt en compte. De fet, és important la informació al consumidor, José. No, de hecho, ya que estáis trabajando en restauración, yo creo que es algo que va a ir en crecimiento. De hecho, la estadística, por ejemplo, de diagnósticos de celíacos es a lo mejor un 1% de la población.
mientras que las personas que exigen una alimentación sin gluten puede llegar hasta un 10%. No necesariamente quiere decir de que no se les tiene que ofrecer esta alimentación, puesto que finalmente es el consumidor y el que manda, ¿no? Y el que finalmente os exigirá un plato. Lo que, aparte del costo que puede salir añadido, de hecho nosotros en la universidad estamos trabajando con trabajos de fin de grado de lo que implicaría hacer una restauración libre de gluten. No solo es el hecho de los ingredientes, que posiblemente sean mucho más caros, el valor nutritivo cambia completamente dependiendo con qué lo vayamos a sustituir. Y además toda la parte administrativa y burocrática que podía representar la certificación, más no solo la certificación, sino en el día a día posterior, que finalmente encarece tanto la elaboración de cualquier alimento. Nosotros aquí al respecto, con el caso de los consumidores, creo que sí es importante luego trasladar esto a las personas que se dedican a restauración colectiva. También trabajamos con la Asociación Catalana de Celíacos. Y una de las mayores preocupaciones, ellos tienen un signo libre de gluten para establecimientos de restauración. Y una de las mayores preocupaciones que tenían cuando se elaboraba el estudio es de que el consumidor en realidad tiene una alta desconfianza. O sea, por mucho que pongáis en el menú que es libre de gluten, que no tiene huevos y cualquier tipo de alérgenos, le da mucha desconfianza. Y el principal punto de desconfianza es el camarero. Claro, si vas a un restaurante y pides algún plato, le preguntas los ingredientes y el camarero no sabe los ingredientes del plato determinado, pues créanme que les queda cierta desconfianza y es muy posible de que no vuelvan a regresar. Y últimamente el consumidor creo que no es tan fiel, lastimosamente. Hay un consumidor que le gusta cambiar y visitar varios lados, con lo cual tratar de mantener a este consumidor con una buena calidad y una información muy adecuada, créeme que es difícil. Y si no se hace bien, pues es muy posible que no regrese. Muy bien, gràcies. José, voleu dir alguna cosa? Sí, en relació al tema del gluten, hi ha dos tipus, com apuntaves, José, de població. Aquella població que per creença vol menjar sense gluten perquè considera que és millor, cosa que no està demostrada sota no hi ha cap estudi que evidenciï publicat que evidenciï això. I després aquelles persones que estan diagnosticades. Què els ha passat a la gent que està diagnosticada i que ha de menjar 0% gluten? Que la moda del menjar sense gluten els hi ha fet mal, perquè en aquesta moda s'hi ha afegit molta restauració que diu aquí es fan plats sense gluten, però plats sense gluten no vol dir que no hi hagi gluten en el procés. I les persones afectades solament poden menjar a llocs on hi ha un 0% gluten. Vol dir que no hi ha hagut contaminació, vol dir que no hi ha pa al costat, vol dir que... Per tant, és molt arriscat difondre entre la població que el nostre establiment és sense gluten o es fa menjar sense gluten, perquè pot servir per aquell que hi opta per filosofia o per creences no gaire basades en evidència, però no serveix per a les persones que tenen malaltia celíaca. I d'aquí ve, en part, la gran desconfiança dels associats a tal. En aquest sentit, aquells de vosaltres que en algun moment vulgueu realment fer una bona feina d'acreditació de l'establiment per persones amb celiaquia i aparèixer en el rànquing dels establiments que la pròpia associació ofereix als seus associats, és important que us poseu en contacte amb la pròpia Associació de Celíacs de Catalunya perquè tenen un sistema, us ensenyaran com fer-ho i tenen un sistema d'acreditació. Molt bé. ¿Vols fer algun apunt? No, simplemente añadir que a mí sí que me ha llamado la atención en los últimos 2-3 años ver las cartas. Me muevo bastante por restaurantes de Barcelona y en las cartas ya, en los platos ya vienen libres de tales alergenos. Y de hecho, hace no mucho, en la última reunión que hemos tenido de la Agencia Catalana de Seguridad, de la Comisión Permanente de Seguridad Alimentaria, estaba la presidenta del Comité Nacional y ya decía que se preguntaba si las cuestiones de alergias alimentarias, intolerancias, que era una cuestión hasta ahora se creía de niños, de jóvenes, y está aumentando enormemente en la población adulta sin saber muy bien el porqué.
con lo cual irá más cada vez. Son fenómenos de Bueno, el sensibilización. diagnóstico es más bueno. Quizá Sí, años sí. atrás, Sí. años atrás había gente que presentaba unas determinadas molestias que no sabía exactamente y ahora en estos momentos Sí, sí. eso se identifica como. Tampoco está correlacionado en que haya muchísimos, o sea, haya aumentado o multiplicado por 10 los casos. Probablemente No, se pero diagnostican mucho más. Sí, se diagnostican más, pero también tiene que ver en que el gluten ha sufrido tantas alteraciones. Es que, mirar, hay varios tipos de trigos, ¿no? Los que yo no conozco muchos, pero bueno, los que conozco. Entonces, el tradicional, que es el que más buenos cultivos daba, este es el que ha sido más adulterado, ¿no? Entonces, sí que está comprobado esto científicamente, que ahora tiene mucha más cantidad de gluten de lo que tenía en los inicios. Entonces, todavía hay algunos trigos, como es la espelta y el camut, que son los que menos se han adulterado porque nos han llegado mucho más tarde y que analíticamente tienen menos cantidad de gluten. Entonces estos, para gente intolerante, posiblemente les pueda sentar mejor. Una puntualització. No podem parlar d'adulteració, és una modificació. Bueno, Una modificació. adulteració seria un fenomen extern, fet expressament i comportaria, doncs, és una modificació genètica i sí que està demostrat que els blats sense tanta modificació tenen una sèrie de propietats que el blat modificat no té. Exacte. En aquest sentit, dir-vos que mireu si té poca evidència de que el gluten afecti o sigui desencadenant d'un mal estat de salut, que les persones vegetarianes en mengen molt més que les no vegetarianes. Les persones vegetarianes mengen concentrats de gluten, que és la proteïna del blat, com a aportació proteica per complementar la proteïna que no mengen d'origen animal. Per tant, el que està molt clar és que el gluten no desencadena una malaltia. És una malaltia autoimmune que pateix la persona que no li permet absorbir aquesta proteïna i per tant li crea tot un seguit de símptomes i de malestar, però no és el gluten el que ho desencadena. Per tant, evitant el gluten no s'està evitant la malaltia celíaca. Un ha d'evitar el gluten quan li han diagnosticat, en principi, no abans. Molt bé. Bé, per últim, llanço una pregunta també als quatre, una pregunta interessant que suposo que suscitarà també atenció als que estem aquí, és: mengem per l'estètica, per la salut o pel plaer? Per què mengem? Por todo. Què us sembla? Exacte. Fisiológicamente, claro que comemos por salud. Recientemente, bueno, ahora ha salido lo del estudio de la alimentación en el mundo. A mí lo que me ha llamado la atención es el titular que pusieron, por ejemplo, en Antena 3, que estaba completamente en desacuerdo, pero decía, comer mata. Que fue lo primero que habían puesto, y luego el listado de los países en los sitios donde mejor se come. España salió como en tercer lugar. Este era un estudio del Journal of American Medical Association. Y si me ponen a pensar desde un punto de vista nutricionista, y también yo creo que cocineros que vivimos de la alimentación, pues evidentemente comemos por una necesidad fisiológica, pero sí que es cierto de que no somos igual que el resto de los animales, que comen por solo salud y por poder tener una sobrevivencia, sino que también tiene un aspecto psicológico bastante importante. De hecho, se desencadenan muchos circuitos neuronales, sobre todo el parasimpático, que nos dan cierto tipo de placer, y también tiene un componente social elevadísimo. Entonces, sí que es cierto de que hemos avanzado como sociedad, ya no tanto pensar en una alimentación nada más que para la supervivencia, sino que también estamos pensando en una alimentación por placer, por convivir, y posiblemente en los últimos años ya está entrando un poquito más la influencia que podría ser estarme alimentando para poder tener una mejor calidad de vida, y esto implicaría no solo la parte de salud, sino llegar a un envejecimiento saludable y sobre todo no dependiente. Sí, jo crec que aquests darrers anys molts establiments de cuina d'alta gastronomia, amb estrelles Michelin o que volien aquest tipus de reconeixement, diguem que han tractat la cuina més com si fos un art, més que una necessitat per alimentar-nos. Llavors, possiblement,
amb alguns menús degustació no s'ha tingut prou en compte el que és el valor nutricional, s'ha tingut més en compte la imatge i que està bé, vull dir, perquè tu pots anar a un restaurant 3 estrelles Michelin i tal i gaudir-lo a tope un dia, però bueno, serà un dia, no? És com si anessis al teatre, no? Diguéssim. Jo sempre m'ho miro així. Llavors, doncs, bueno, jo crec que en regla general, al nostre dia a dia, la majoria de la gent menja, evidentment, perquè és una necessitat fisiològica, però cada vegada crec que estan més mentalitzats en que és per salut, també. Santiago, ¿qué piensas? Bueno, yo pienso que se come hasta ahora por necesidad fisiológica, es lo básico, pero que cada vez vamos evolucionando hacia el arte, en este caso, e incluso eso se está viendo ya a nivel doméstico, que ahora se cuida, yo estoy viendo que muchas veces se cuida bastante lo que es la presentación estética de los platos que en muchas ocasiones no se tenía en cuenta. Però bueno, també depèn de los sitios, dels restaurantes. Vols afegir alguna cosa, Gemma? Sí, potser ens hauria, si fem una mirada una mica més holística, més mundial, no a tot arreu es menja pels mateixos conceptes, ni es menja de la mateixa manera. Jo crec que la gent que tenim la sort de viure en un entorn, amb una riquesa de producció com és la que ens envolta, doncs mengem per cobrir les necessitats bàsiques, però el concepte plaer està molt amunt, és a dir, i després una altra cosa que destacaria i és que crec que apareix un nou component en la selecció del que vols menjar o compres o prepares i sobretot amb les generacions més joves, que és aquest que ja ha anat sortint al llarg d'aquesta jornada, que és el de dir no solament estic jo en aquest món aquí, sinó que hi ha molta més gent, hi ha molts territoris, hi ha el tema de la sostenibilitat, és a dir, de com repercuteix, com jo menjo, què compro, com ho guardo, com ho faig, com repercuteix amb el meu entorn immediat i amb l'entorn de més enllà. Per tant, aquesta diferència de que recordem que no a tot arreu es pot menjar com aquí i que no tothom té en primer o es pot plantejar el tema del plaer. Molt bé, gràcies. Penso que ha quedat ben reflectit. Bé, doncs ara és el torn vostre. Si teniu preguntes o voleu fer alguna aportació, endavant. Podeu contestar lliurement, ponents, val? Jo volia fer una pregunta, més que res, amb el tema que ha parlat sobre les plagues que se dona d'Amet, sobre el menjar mediterrani i totes aquestes coses. Jo volia preguntar si també tenien el mateix, però per als nens, perquè últimament i fa molt temps, se veu que cada vegada que vas a un restaurant i demanes un menú infantil, sempre te donen fritures o te donen hamburgueses amb formatge, qualsevol cosa que un crió diuen que estan acostumats a menjar. I passen olímpicament de lo que són llegums, verdures, i no se'ls alimenta del tot bé. Bravo. Veieu com surten preguntes molt interessants? Tens tota la raó. És a dir, el món de la restauració, a veure, els infants, a diferència de les persones adultes, entre setmana, el que és el quotidià, els àpats els acostumen a fer o a casa, o pensem que o a casa, o a l'entorn del menjador escolar, d'acord? O al menjador d'universitat, és aquest tipus d'establiments. Mentre que l'adult, quan està en un entorn laboral, sovint es veu obligat a menjar fora de casa, no per celebració, que ho diferenciaríem, sinó perquè es troba fora de casa i per tant requereix d'un servei. Aquest tipus de servei durant la setmana pels infants no es requereix perquè es cobreix d'una altra manera i per tant el que abans t'he presentat del PREME, que és el programa de revisió de menús escolars, el que intenta és donar cobertura i assessorament en aquest espai on els infants, el 40% dels infants mengen cada dia lectiu. Després hi ha molts dies en família, però cada dia lectiu. Però sí és cert, i seria fantàstic, que en l'oferta dels menjadors de restauració social que estan més enfocats al cap de setmana hi haguessin unes propostes infantils que no fossin macarrons, carn arrebossada i gelat, que és el que hi ha.
En aquest sentit et puc dir que nosaltres hem preparat un document que teniu consultable a la pàgina web de Canal Salut. Si entreu a Canal Salut i busqueu alimentació, trobareu molts documents sobre alimentació infantil, que està dirigit a aquells espais en els que mengen infants que no són ni al menjador escolar ni a casa, que són els campus esportius, els casals d'estiu, que fins ara eren considerats espais de vacances i, per tant, mantenien aquesta proposta de pasta, gelat i arrebossat. I aleshores ja fa molt temps que vam dir que això no és un dia o dos, que els nanos en aquests entorns passen molts dies. I, per tant, hi ha un document específic per aquest entorn. Però la teva proposta és una proposta molt interessant que jo crec que moltes famílies agrairien. Jo puc parlar, si te puc contestar, el que nosaltres fem als restaurants, jo des de luego ho tinc molt en compte, o sigui, sempre tinc una petita oferta pels nens, però intento que sigui equilibrat, no? Intento que hi hagi una part crua i una part de proteïna i una part d'hidrats, i els hi faig el més agradable que puc. Evidentment, fregits no els hi fico, perquè crec que no és adequat. ¿Alguna pregunta? Sí, yo creo que solo esto. En cuanto a la oferta, yo creo que igual se está viendo desde un punto de vista erróneo, como pensando que deberíamos de preparar un plato especial para unos niños. No, en principio deberían de consumir lo mismo que un adulto. Quizá lo que estaba comentando Gemma, se debería de trabajar un poquito más en el tamaño del plato o de la ración. No tanto ofrecer unos alimentos especiales para el niño, que de hecho lo vemos completamente erróneo, porque si vas a cualquier restaurante, pues es básicamente pues macarrones con tomate y su postre de helado. Rebozado, sí. Rebozado. Entonces debería de consumir lo mismo que un adulto, posiblemente con un tamaño de raciones un poquito más adaptado a sus necesidades. Y quizá descartar por sistema que los niños lo que les gusta sistemáticamente es una hamburguesería o un Frankfurt. Yo creo que los niños, por lo que hemos detectado nosotros en algunas encuestas de valoración sensorial, aprecian también otro tipo de gastronomía. Es decir, son capaces de detectar una buena cocción, una buena preparación, un buen producto. Y es una buena oportunidad también para presentar nuevos alimentos y de cierta forma involucrarles una dieta un poquito más variada. Faig de Poli Malo. Contestes més curtes, preguntes. D'acord. Poli Malo, a sus órdenes. Allà dalt hi ha una pregunta? Bona, sí. Jo volia preguntar pel doctor Santiago Lavín, una miqueta encarat al consum d'espècies cinegètiques. Com se podria potenciar aquest consum? I una altra pregunta una miqueta més cap als altres membres de la taula. Com podem introduir una alimentació d'espècies cinegètiques a un menú escolar? Actualment, per exemple, tenim el problema del porc senglar, que no està gaire ben vist la caça i això, però pel tema de control de malalties, inclús al porcí domèstic que tenim avui dia, les malalties que estan arribant del porc senglar del nord cap aquí sí que és un problema, però seria també una solució per tal de reduir els problemes de malalties i aquestes coses. No sé si se podria arribar a introduir espècies, la carn, el producte d'espècies cinegenètiques al menú escolar. Bueno, potenciarlo es bastante complicado porque no tenemos una cultura gastronómica de la carne de caza. Recientemente hay una asociación interprofesional Asicaza para intentar a nivel de España de potenciar la caza. Se han hecho vídeos divulgativos, han hecho pancartas, tienen una página web, pero les está costando. Y de hecho, estos días pasados leía un artículo que el 90% de la carne de caza que se produce en España se exporta, y en Cataluña es quizá más del 90% de la carne de caza mayor. Entonces, es una cuestión de cultura. Yo esto de introducirlo en comedores escolares lo he oído muchas veces para darle salida a la caza y lo veo complicado, pero simplemente porque esto, por ejemplo, si viajamos a Italia, viajamos a Alemania, a Francia, encontramos en multitud de restaurantes carne de caza en la carta. En cambio, aquí encontrar carne de caza en la carta no es fácil, no hay tanta
no es tan popular como en estos otros países. Entonces creo que es una cuestión de cultura y que será muy difícil darle salida de esta forma, y más en comedores escolares. En menjadors escolars, ara per ara, i amb la limitació de la presència de cards vermelles que hi ha, de fet, l'Organització Mundial de la Salut i l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició marca una quantitat màxima recomanada de carn vermella, que ve a ser de 2 racions a la setmana. I entén per carn vermella tota la massa magra procedent de mamífers. Per tant, en el menjador, si ens recomanen un màxim de 2 vegades a la setmana de carn vermella, més després la carn blanca, els ous i el peix, si ens recomanen un màxim de 2 vegades de carn vermella a la setmana, està clar que no els podem passar les 2 vegades en l'entorn del menjador escolar i, per tant, en aquests moments, quan avaluem els menús, mirem que aparegui no més d'una vegada carn vermella al menjador escolar perquè l'altra opció pugui aparèixer en algun dels àpats que es fan a l'entorn familiar. Per tant, per aquest motiu ja seria difícil, i després hi ha un altre aspecte que és el de garantir la continuïtat del subministrament. Aquest seria un altre aspecte. I per un altre costat, probablement en alguns entorns pot tenir sentit, en entorns en els que és una activitat vinculada al territori. No tindria massa sentit vincular-ho a algunes escoles, potser d'entorns on la caça no és una activitat important de l'entorn. Això vol dir que potser de la mateixa manera que en un menjador escolar es prova un producte ocasionalment, es podria provar un producte ocasionalment vinculat a la caça si complís amb tot el... Exacte, a nivell de territori. Hi ha alguna pregunta més? Sí? Allà una, aquí una altra. Tenim temps per 2 preguntes més? Sí. Doncs aquí, llavors allà també n'hi ha una. La meva pregunta anava dirigida sobretot a la Gemma, i és que actualment hi ha un reforç positiu per part de publicitat de cara als nens sobre aliments no saludables. I era si teníeu algun pla, alguna idea, o en un futur, encara que sigui, de controlar això o d'almenys fer, encara que sigui divulgació, encara que veieu això, no és necessari, o sigui, no és bo, no és que sigui una publicitat que sigui positiva. Això se'n diu publicitat d'ultraprocessats cap a productes especialment dissenyats per infants. De fet, hi ha una regulació d'això. Hi ha un codi que es diu Codi PAOS, que regula el tema de la publicitat d'aliments poc sans en entorn de franges horàries infantils. No ha sigut mai gaire exitós aquest codi. És a dir, els codis d'autoregulació tenen aquest problema. És a dir, que es poden no complir i no passa res. Aleshores, normalment, a vegades són períodes en els que es prova amb codis d'autoregulació i si no funcionen es passa a altres mètodes que són probablement els decrets o les lleis. Jo crec que en aquests moments s'està fent un replantejament de com no ha funcionat aquest codi, com finalment se l'han saltat una mica, i és probable que torni a plantejar-se l'opció que ja s'havia plantejat anys enrere d'un decret que prohibeixi en determinades franges fer publicitat directament cap als infants. De fet, hi ha una llei que prohibeix la publicitat d'aliments i marques en l'entorn escolar. Està prohibit anar a fer cap mena de publicitat d'aliments en el que és l'entorn escolar. Yo rápido, yo creo que hay que cambiar el contexto de lo que es una alimentación saludable barata y una alimentación posiblemente no saludable un poquito más cara. Bueno, de hecho podríais hablar del éxito que ha tenido el impuesto del azúcar. Bebidas azucaradas. Que creo que se ha reducido considerablemente. Se ha reducido. Hay 3 universidades que han evaluado el impacto de este impuesto y en el primer año se redujo un 22% de compra de bebida azucarada. Entonces, el tema de la regulación ha funcionado con el tabaco. I en alguns és molt més complicat que el de begudes ensucrades. S'ha plantejat, però és molt, molt més complicat. Segurament hem de treballar més en evitar la publicitat,
a lo millor informar més encara a les famílies, i això és una tasca de tots els que estem aquí, de quins són aquells aliments que cal promoure i quins són aquells aliments que poden ser d'un consum molt més puntual. Hi havia dues preguntes més perquè anem molt justos de temps. Allà hi havia una i allà baix, i pot ser prou ja, Em faig una i ja està. Bon dia. A la senyora Teresa Carles li volia preguntar si vostè és vegetariana. Sí, bueno, a veure, jo t'explico i no t'enganyaré. Jo em vaig fer vegetariana als 18 anys, vaig conèixer la tendència i em va enamorar. O sigui, era totalment adequada per mi, perquè és que de sobte em vaig començar a sentir superbé, bueno, era increïble, no? Llavors va ser quan vam ficar el restaurant vegetarià. Vaig tindre els dos meus fills, un el Jordi i la Mar. Els dos, mentre vaig estar embarassada, era vegetariana i després ells van ser vegetarians fins que els vaig haver de portar al col·legi, precisament. Jo tenia un restaurant, no podia tenir-los a casa, llavors, us heu de quedar a menjar al col·legi. Allí vam començar a tindre bastants problemes, perquè aleshores, imagineu-vos, als anys 80, era impensable, no?, que et feien una dieta no solament amina, sinó dir-los, a veure, si no volen carn no els hi doneu, saps? Era impensable, o sigui, si es queden és al 100% i si no, no. Llavors, perdona, ara acabo. Són molts anys. Jo ara soc vegetariana al 80-90%. També soc flexitariana. Quan he de fer alguna excepció la faig normalment amb peix. Sabeu que tenim un restaurant que és flexitarià, no? Però en el nostre cas, proteïna animal només és el peix. I dintre dels peixos, peix blau i peix salvatge. O sigui, el salmó el portem d'Alaska, el kingfish, que és un peix que ve de la zona de baix d'Austràlia, també salvatge. O sigui, tenim molt en compte tot el producte que fiquem als restaurants, tant amb fruites, amb verdures, amb peixos, amb superaliments, amb tot. Analitzem moltíssim els nostres proveïdors, us ho puc assegurar. Llavors, en plan personal, bueno, a veure, de tant en tant feia alguna excepció ara. Molt bé. És que té que ser difícil. Moltes gràcies. No et creguis, Molt bé. Bé, per acabar, una darrera pregunta. Allà baix havien aixecat la mà algú, no? Sí? Doncs ja serà la darrera pregunta de la taula i la donaríem ja per finalitzada. Són lentes, aquestes esteses. Bon dia. Sisplau, s'ha parlat molt del menú infantil, però jo em faig una pregunta. A les nostres cases tenim criatures i a partir dels 2 anys i mig que no mengen el mateix que nosaltres. Quin problema hi ha? No beuran vi, no menjaran picant, però mengen el mateix. Quin problema hi ha? Cap ni un. Aconseguir que l'escola faci una oferta el més semblant possible al que seria a casa, però potenciant sobretot més el producte d'origen vegetal, que a casa, en moltes cases, no es veu gaire. Discrepo, però deu ser així. Bueno, són opinions. Bé, com veieu, hi ha hagut bastant debat. Només donar les gràcies als ponents i continuem amb la jornada. Gràcies a tots.